La ciutadania puntua amb un 7,3 als Mossos d'Esquadra. Aquesta és la segona nota més alta que ha tret el cos en els últims 15 anys a l'enquesta de Seguretat Pública de Catalunya. Tot i aquesta valoració positiva, els Mossos no deixen d'estar en el punt de mira de la societat. Aquesta entrega, aquest vot de confiança que es fa en els cossos policials ha d'anar acompanyat de moltíssima transparència, de mecanismes de control i de rendició de comptes. Perquè bàsicament ara aquí les persones víctimes de violència institucional se senten molt soles i molt desemparades perquè no hi ha mecanismes eficaços. El passat 3 de novembre es va constituir al Parlament la Comissió de Reforma del Model Policial, una iniciativa impulsada per la CUP, partit que la presideix tot i el poc consens que genera. Una de les principals propostes dels anticapitalistes és instaurar un òrgan extern que fiscalitzi les actuacions policials. És impossible i no funciona, i amb el dia a dia ho hem vist, que un cos es controli ell mateix. Perquè no té cap sentit que tu siguis la part que actues, la part que et controles i la part que et sanciones. Un punt de vista que matisa Miquel Buch, exconseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Podem trobar un organisme extern que analitzi les tasques policials. Jo estic d'acord, ara que siguin policies. La CUP també vol posar sobre la taula aspectes com les tasques de la Brimo i l'Arro, la feina de la Brigada d'Informació i la transparència del cos de Mossos d'Esquadra. Unes reclamacions que arriben després d'anys de manifestacions en què s'han denunciat reiteradament les actuacions policials. El plantejament de la CUP, però, preocupa alguns sectors que no volen que el cos de Mossos es converteixi en una moneda de canvi a les negociacions entre partits ni que es deslegitimi la seva feina. La finalitat d'aquest debat, precisament, és qüestionar no el model policial, sinó la policia en si mateixa. Ha de quedar molt clar d'entrada perquè a vegades hi ha partits que això ho volen embolicar i confondre la societat, i aquí li estan fent un mal a la societat. Una comissió d'aquestes característiques, si no es converteix en un show ni en uns interessos partidistes més enllà del que ha de ser la seguretat dels catalans i catalanes, és una comissió encertada. Ja l'any 2013 el Parlament va prohibir l'ús de pilotes de goma com a mètode dissuasori. Des d'aleshores, els Mossos consideren que no han sortit del focus mediàtic. Ens ha demanat canviar unes eines per unes altres i ho hem fet. Se'ns ha demanat que tinguem un número d'identificació policial diferent i l'hem tingut. Vull dir, al final creiem que estem fent la feina tal com se'ns demana. Les polítiques de transparència del cos són un altre punt de debat. En diverses ocasions, la cúpula d'Interior no ha publicat totes les dades quan se'ls hi han demanat. Ha de ser una policia democràtica, evidentment, amb transparència i que tingui una proximitat molt més clara cap a la ciutadania. La màxima del cos ha estat tot és privat, tancat i barrat, excepte allò que ens obliguin a fer públic. Amb la constitució de la comissió, els copaires hauran de fer esforços per trobar punts d'entesa amb la resta de partits. Durant l'any en què s'allargaran els treballs sobre la reforma del model policial, els Mossos d'Esquadra continuaran estant en el punt de mira.